Benvinguts a aquesta nova activitat del Fòrum de Debats. Per aquells que, bé, la majoria de vosaltres suposo que ja el coneixeu, ja heu estat per aquí, però si algú no ha estat per aquí, us diré que el Fòrum de Debats és una associació que es va fundar l'any 1990, o sigui que ja té molta història, amb la finalitat de promoure el pensament, muntar activitats i activitats però diguem-ne orientades d'una determinada manera, sempre en qüestions de caràcter cultural, social i una mica en la línia de coses que fossin favorables pel conjunt de la humanitat, per dir-ho així d'una manera genèrica, no? Aquestes activitats poden ser igual de política que d'història, que d'economia, humanitats, ciència, ecologia, comunicació, el que sigui. Avui, precisament, parlarem de les iniciatives legislatives populars i presentarem dues iniciatives legislatives que estan ara mateix en la fase de recollida de signatures. Una és la de la llei del sistema educatiu de Catalunya i l'altra la que proposa mesures urgents per fer front a l'emergència habitacional i a la pobresa energètica. Aquestes dues ILP toquen dues qüestions ben candents, ben importants, sentides pels col·lectius que ho han presentat. Ja sabeu que les ILPs són un mecanisme que preveu la legislació vigent, tant a Catalunya com a nivell d'Estat, i que sigui quin sigui la valoració que fem cadascú de nosaltres sobre el major o el menor dèficit democràtic de les nostres societats, doncs aquest mecanisme permet que la societat, organitzant-se mitjançant el voluntariat, pugui recollir un nombre determinat de signatures, en aquest cas a Catalunya són 50.000, i plantejar una qüestió que normalment és una qüestió que el col·lectiu que la presenta considera que els poders establerts, institucionals, el Parlament, les lleis, etc., tenen abandonat o li donen un enfocament que ells creuen que hauria de ser d'una altra manera, no? Les persones que estan aquí, a veure si no em confon, perquè d'esquerra a dreta ho faré, l'Eloi Badiés és enginyer industrial, responsable d'Aigua d'Enginyeria Sense Fronteres, membre d'Aigua és Vida i de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, i és activista en el tema aquest dels recursos hídrics. Subratllo això d'activista perquè, més que fer una llarga relació de títols acadèmics i publicacions, el que els uneix a tots els que estan aquí, al marge de que facin altres coses, és bàsicament que fan un treball d'empènyer a la societat dintre dels seus respectius camps, no? El Carlos Macías és llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració i és activista pels drets humans i actualment exerceix com a portaveu de la PA. El Josep Manel Busqueta és economista i pastisser, no sé si li agrada que li diguin, però a mi m'agrada molt de poder-ho dir, fa una coca de recapte molt bona, diuen. Des de fa 20 anys participa en el Seminari d'Economia Crítica Taifa. Té algunes publicacions, unes quantes publicacions, però jo destacaré sobretot, a part dels articles que ha publicat en diferents llocs, el llibre que a mi particularment m'agrada més i m'interessa més, com si diguéssim, perquè és on dona una visió global i completa del que està passant a la nostra societat amb una perspectiva d'alternatives, que és L'Hora dels Voltors de l'edicions Young. Aquest és del 2013. La Rosa Canyadell és llicenciada en Psicologia i Magisteri, ha estat professora de secundària, directora, i també és una prolífica articulista. Potser la seva faceta més coneguda és la de portaveu del Sindicat d'Educació Ustec-Estès, i de les seves publicacions destacaré el llibre publicat per l'editorial El Viejo Topo, ¿Qué pasa con la educación?, que és un recull de preguntes amb les seves respectives respostes sobre els problemes més candents de l'educació. Bé, doncs, a partir d'aquest moment, distribuirem el tren en 3 parts. Primer, en Josep Manel Busqueta ens farà allò que en diríem el marc. Després, si us sembla, podeu explicar la vostra ILP sobre la pobresa energètica i l'emergència habitacional, i finalment la ILP d'educació. Doncs tu mateix. Hola, doncs molt bona tarda a totes. Moltes gràcies també a la gent del Fòrum de Debats
per haver-me convidat a participar i a estar aquesta tarda aquí amb totes vosaltres. A mi, com explicava el Santi, em toca això, situar una mica el marc general en el que després iniciatives com aquestes es desenvolupen i tenen aquest objectiu de fer virar un estat de coses o fer-lo evolucionar en una direcció diferent de la que sembla que està evolucionant. Llavors, a mi em tocarà això, situar-vos una mica en quin és el marc en el que ens ubiquem avui i que fa que siguin tan necessàries i tan indispensables iniciatives com el que les companyes estan desenvolupant. Fixeu-vos, a l'hora d'interpretar la realitat en la que ens trobem, segurament existeixen múltiples formes de fer-ho. A mi la que em satisfà més, la que m'ajuda més a entendre com són les coses i per què són d'aquesta forma, és aquella forma de pensar sobre la realitat que ens porta a intentar entendre el tot per poder anar a entendre, allò concret. Si nosaltres, en certa manera, volem ubicar en quin tot ens trobem avui en dia desenvolupant la nostra vida, la nostra activitat, segurament hauríem de coincidir que ens trobem vivint en una societat que podríem anomenar o que anomenaríem el capitalisme. Aquesta societat, que és una de les moltes que han existit al llarg de la història, es regula, té com a objectiu fonamental la recerca del màxim benefici privat en el mínim període de temps possible. Aquest és l'objectiu fonamental que han d'acomplir aquelles inversions perquè siguin considerades exitoses en la nostra societat. Que satisfagin les necessitats humanes o que siguin congruents amb el desenvolupament dels equilibris ecològics són elements que no són essencials per la dinàmica de desenvolupament del capitalisme. Aquesta recerca del benefici hem de veure que s'explicita sobretot a partir de la producció i de la venda de mercaderies. Per tant, el fet de generar productes, béns, que siguin comerciats, venuts a canvi de diners, és una forma concreta en què s'explicita aquesta recerca del màxim benefici, que és allò que valida els funcionaments exitosos en la nostra societat. Fixeu-vos que, per tant, nosaltres, les persones, ens relacionem entre nosaltres, i això és molt important des de la meva perspectiva, no tant com a persones, sinó en la mesura en què intercanviem coses. Nosaltres vivim en societats que, si em permeteu la paraula, estan cosificades. Nosaltres som el que les coses que tenim i que intercanviem ens permeten ser. I fixeu-vos que aquesta forma relacional ens compet i ens afecta d'una manera fonamental. Fixeu-vos que, per exemple, com a treballadors i treballadores, nosaltres ens relacionem a partir de que obtenim un salari. El salari és allò que ens vincula en el món de la producció. Nosaltres cada vegada més ens convertim en consumidors de coses i cada vegada és més evident que aquestes coses poden esdevenir béns o poden esdevenir serveis. I això és un fet fonamental, perquè, de fet, el que la nostra societat funcioni a partir de que les persones ens relacionem entre nosaltres a partir de l'intercanvi de coses fa que moltes vegades desaparegui de la nostra visió allò que no és aparent, allò que no som capaços de veure d'entrada. Nosaltres entenem el salari com una relació natural i, si vosaltres voleu, com una relació fins i tot equilibrada entre algú que sap fer una cosa i aquell que li paga pel que sap fer. Nosaltres entenem el consum de qualsevol mercaderia, ja sigui un iPad o ja sigui, en aquest sentit, una operació en una mútua privada o ja sigui el consum d'aquesta aigua embotellada o d'un servei privat d'educació, a partir de que paguem uns diners i obtenim aquell servei. Això esdevé clau perquè aquesta forma d'entendre la nostra vida ens amaga les relacions socials que hi ha a darrere d'això. Nosaltres, el conjunt de relacions socials que conformen la nostra societat, queden velades, queden amagades, darrere d'aquests objectes que esdevenen allò clau perquè siguin mercantilitzats i que generin els beneficis adequats perquè continuï funcionant la nostra societat. Per tant, el que podríem veure és que, en definitiva, totes aquelles relacions socials que amaguen processos de despossessió, a partir del qual algunes persones concretes són capaces d'apoderar-se d'allò que conforma part del nostre patrimoni col·lectiu, o relacions d'explotació, a partir de les quals algú que ens paga un salari es pot quedar amb el resultat de tot el nostre treball perquè és el propietari dels mitjans de producció, encara que nosaltres haguem produït més del que ens ha pagat.
Són relacions que no són òbvies, que apareixen amagades darrere les lleis o darrere els mecanismes de funcions naturalitzats, del funcionament naturalitzat de la nostra societat. Fixeu-vos que aquesta forma de funcionar, aquest desplegament de la lògica d'obtenció de beneficis que valida la nostra societat capitalista a partir de la producció i de la venda de mercaderies, doncs va tenint una tendència històrica que s'inicia, si vosaltres voleu, allà pel segle XV, però que es va expandint, va generant tota una sèrie de processos evolutius i que jo començaré a desplegar d'una forma molt ràpida perquè entenguem on estem avui i ara a partir del que representa la superació de la crisi de la dècada dels 70. Com vosaltres sabeu, això de les crisis i el capitalisme són les dues cares de la mateixa moneda. De fet, el capitalisme no és res més que una successió de crisis. I quan es dona la crisi, el que fan és donar-se les solucions en l'espai i en el temps que permeten a la crisi aplaçar-se uns quants anys més. L'anterior crisi a la que estem vivint en aquests moments seria la crisi que es va desenvolupar durant la dècada dels meitats de la dècada dels 60, part de la dècada dels 70. I què va representar en termes d'aquest procés d'evolució, d'aquest capitalisme, aquest període de crisi? Doncs bé, el que va representar va ser que per tal de superar aquest procés, aquest període de crisi, es comencessin a desenvolupar tota una sèrie de normatives polítiques, econòmiques i socials que permetien el desplegament del capitalisme a escala mundial, a escala global. El procés de globalització econòmica va ser tot aquest procés de reestructuració política, social i econòmica també, que va permetre al capitalisme superar l'estadi de crisi en el que es trobava. La globalització van ser moltes coses, però sobretot aquesta estratègia, a fi i efecte del que ens implica avui, el que va representar és intentar ampliar al màxim aquesta esfera de la mercaderia, intentar aconseguir que el màxim de coses de la nostra vida comencessin a esdevenir també àmbits de la inversió del capital privat i que per tant esdevinguessin mercaderies que es compressin i es venguessin en el mercat. El capital, en la seva lògica de reproducció i ampliació, col·locava els seus tentacles com un pop en tots els àmbits de la vida on podia succionar beneficis. I així és com paraules com desregulació, privatització, mercantilització van començar a esdevenir el fet diferencial de totes les polítiques econòmiques que es desenvolupaven a nivell dels estats i a nivell de les diferents institucions supranacionals. Fixeu-vos que organitzacions com l'Organització Mundial del Comerç, amb l'objectiu explícit de desregular el màxim de sectors de l'economia global, esdevenia un dels bucs insígnia d'aquests processos. Però també ho era la Unió Europea amb tot el seu procés de consolidació d'un espai de lliure circulació del capital i de màxima circulació també de determinats béns i mercaderies. És interessant veure com, a partir d'aquest moment, aquestes institucions, Organització Mundial del Comerç, Unió Europea, esdevindran les encarregades de generar els pilars legals que després seran aplicats en la majoria dels estats en aquesta direcció de començar a ampliar al màxim els espais en els quals es pot obtenir benefici privat. I és així com començarem a veure que esferes que fins a aquell moment havien esdevingut alienes a la lògica de la inversió privada començaran a esdevenir àmbits de la inversió privada i de la mercantilització. L'educació, les pensions, la sanitat, la mateixa essència de la vida a partir de tot el que significarà les lleis i la normativa de patents, per exemple, a través dels organismes modificats genèticament, etc. Per tant, el que tindrem és com a partir dels 70 aquesta lògica que a nosaltres ens relaciona no tant com a persones, sinó com a posseïdores i consumidores de coses. Per tant, aquesta lògica que ens aliena del nostre àmbit de relacions humanes esdevindrà cada cop un àmbit més ampli i més complex. Fixeu-vos que això tindrà un moment en el que el clau es revelarà. Hi haurà un moment en el que aquesta lògica s'accelerarà més, si cap. I això serà sobretot a partir de l'agost del 2007, moment en el que s'esdevé, en el que es fa evident el col·lapse del cicle aquest financiaritzat de desplegament de l'economia. El moment en què s'esdevé, i nosaltres som conscients que tot el que havia esdevingut aquesta forma de funcionar de l'economia, que sobretot vehiculava
l'absorció del produït a través del crèdit arribava a la seva fi. Què representarà això? Això el que representarà serà que ens endinsarem en una nova dinàmica de gestió de les nostres societats. A partir de quin fet concret? El fet concret que des de la meva perspectiva esdevindrà el punt d'inflexió cap a aquesta nova forma de gestió de les nostres societats esdevindrà el rescat dels poderosos. Què és el rescat dels poderosos? El rescat dels poderosos no és res més que una narrativa que planteja d'una forma autoritària en les nostres societats que tots els recursos col·lectius han d'anar a disposició del sector financer perquè si aquest sector financer s'ensorra és massa gran per caure i pot arrossegar el conjunt de les societats en la seva debacle. Per tant, existirà un cop d'estat global que posarà tots els recursos existents en les nostres societats presents i futurs a disposició de la recuperació i del salvament d'aquests poderosos que havien col·lapsat en aquest estadi de la crisi. Com es desenvoluparà aquest procés de rescat dels poderosos? Aquest procés de rescat dels poderosos es produirà a partir, si vosaltres voleu, d'un fet, d'un truc de màgia macabra, en el qual el 2007 teníem deutes privats, grans bancs mundials globals en crisi, els seus deutes privats els posarem en un capell i a través de l'endeutament públic treurem del capell societats endeutades. El que era un deute privat s'ha socialitzat i s'ha convertit en societats que tenen en el seu si uns deutes impossibles de ser sufragats a través de lògiques productives normalment, i jo diria que en el conjunt de les perifèries europees encara més, col·lapsades. Què representarà això? Això representarà introduir en les nostres societats la narrativa de la gestió de les societats endeutades. I què significarà això? Això significarà abandonar definitivament la idea de que els recursos públics, de que els recursos socials han d'anar a la reproducció de la vida, a la reproducció d'aquestes societats, i tots els recursos públics, tots els recursos existents, aniran destinats a pagar la factura del deute i a contenir el dèficit perquè no se'n generi més. Polítiques que no acabaran funcionant, com reconeix el mateix Fons Monetari Internacional, com reconeix el Banc Central Europeu, com reconeix la Comissió Europea, com reconeix tothom, però que tindran un èxit brutal. En fer què? En fer allò que volen fer, però no diuen què volen fer. Què és? Aconseguir que tots els recursos col·lectius vagin de la societat a les butxaques dels poderosos. I això es farà saltant-se totes les normatives econòmiques, totes les normatives, fins i tot podríem dir, democràtiques. Fixeu-vos que a nivell democràtic, en el cas de l'estat espanyol, no hi haurà cap problema perquè Partit Popular, Partit Socialista i un any després Convergència i Unió ratifiquin la modificació de l'article 135 de la Constitució, que justament el que fa és constitucionalitzar que tots els recursos col·lectius han d'anar com a prioritat primera a pagar el deute. Per tant, ens endinsem en les societats de la deutecràcia, en les societats on tot s'agenolla a la lògica dels mercats financers. Perquè no fer això, no entrar, diguem-ne, en la gestió de la societat en aquests marges que marca el pagament del deute i en aquest sentit, l'acceptació de la normativa que el capital financer determina a través de mecanismes autoritaris com el de la troika, no acceptar això representarà la caiguda en els abismes. Per tant, no hi ha més remei que acceptar que, potser, pels propers 100 anys, el que s'ha de fer és destinar els recursos col·lectius a continuar engreixant els recursos d'aquest 1% de la població mundial. En essència, què representarà això? Això el que representarà és una transferència descomunal de recursos de baix a dalt. A través de quin mecanisme? Sobretot a través del mecanisme de les retallades. Les retallades no seran res més que aquesta forma d'aconseguir que els recursos que havien d'anar a la reproducció social vagin directament a pagar les factures del deute. Com sabeu, factures que representen o bé la primera o bé la segona partida dels pressupostos tant de l'Estat espanyol com de la Generalitat. Fixeu-vos que concretament pel que fa als pressupostos en relació en matèria educativa s'han contret un 20% en termes reals entre el 2010 i el 2012. En moments de creixement demogràfic la despesa per alumne s'ha reduït un 20%. I en aquest cas el Principat de Catalunya se situa en el grup de països de la Unió Europea on les retallades han sigut més severes. Retallades com un dels mecanismes de gestió de la nostra societat. Segon mecanisme, despossessió. El que es plantejarà freda i cruament és, si no hi ha recursos
per poder pagar els serveis públics, serveis socials, i volem continuar mantenint un determinat nivell de provisió de serveis socials, el que hem de fer és privatitzar-los. Privatització que no és res més que mercantilitzar, que posar sota l'ègida de la lògica del benefici privat allò que esdevé indispensable per la reproducció de la vida de les nostres societats. I això es farà a través de mecanismes perversos que el que diuen és que el sector privat ha de proveir de mercaderies de forma, doncs en aquest sentit, lucrativa a aquells segments de la població que poden pagar, i aquells segments de la població que no puguin pagar ja se n'encarregarà el sector públic fent més o menys una política assistencial i convertint els nostres estats i les nostres institucions no en representacions de la societat sinó en gestories de la misèria. I això doncs veurem com es produeix en tots els àmbits de provisió dels serveis socials. Ho veurem en l'àmbit habitacional, ho veurem en l'àmbit de serveis tan elementals com l'aigua, ho veurem en l'àmbit educatiu, ho veurem en l'àmbit sanitari, ho veurem en la majoria del proveïment de serveis públics en aquesta esfera que havia esdevingut el patrimoni de les nostres societats. I fixeu-vos que aquesta lògica mercantil ja es pot veure greument intensificada i jo diria que en aquest sentit podríem estar arribant a un dels seus moments culmen si veritablement s'arriba a ratificar això que seria aquest acord de comerç i inversió entre els Estats Units i la Unió Europea, que bàsicament el que diu és que tots els drets corporatius estan per sobre de qualsevol dret públic ciutadà o de qualsevol política que intenti assegurar una reproducció de la vida que pugui anar en contra fins i tot dels beneficis potencials que poden tenir les empreses que operen en el cas, diríem, del que faria referència als nostres països. Per tant, tindríem que la gestió de les nostres societats s'articularia a partir de les retallades, de la despossessió i a partir d'un autoritarisme creixent. El que tindríem és que la democràcia en les nostres societats queda restringida al ventall de possibilitats possibles en l'estret marge que suposa el fer front amb solvència al pagament del deute. Qualsevol cosa que surti d'aquest marge és impossible, intolerable, inadmissible i ens porta, diguem-ne, directament a la fosa dels lleons. Només tenim possibilitat, per tant, per continuar ad infinitum pagant el deute. I això, en el nostre cas, està reconegut constitucionalment. Ja per acabar, diguem-ne, jo el marc ja el tindria situat i com a conclusió el que diria és que tal i com està plantejat el capitalisme en el segle XXI, un capitalisme que ho necessita tot per intentar sufragar una part petita d'aquesta factura del fiasco financer, un capitalisme, a més, que experimenta ritmes de creixement anèmic i que tot el minse creixement que experimenta el necessita per continuar reproduint-se, en aquest model de societat que ens assegura les màximes privacions per a la majoria de la població, jo diria que hem de començar a plantejar la necessitat de transformar radicalment la forma en què s'articula la nostra vida i les nostres relacions humanes en aquesta societat. Jo diria que no hi ha cap possibilitat de reformar aquest capitalisme. No hi ha possibilitat de convertir el capitalisme del segle XXI en un capitalisme vivible. Diria que aquest estadi ja ha passat. La socialdemocràcia avui no és repetible. I no és repetible no perquè no ens agradaria o no perquè no estaria bé el fet que es donés aquesta possibilitat de redistribució, perquè el capitalisme del segle XXI no ho permet. El capitalisme del segle XXI ni creix ni té possibilitat de redistribuir. Per tant, des de la meva perspectiva, jo el que plantejaria és que ens cal, des d'avui i ara, començar a experimentar, començar a plantejar els mecanismes que ens permetin superar el que representen les relacions socials que articulen el capitalisme avui. En aquest estadi, en el que nosaltres no hem de plantejar gestió, en el que nosaltres hem de plantejar transformació, de baix a dalt, des de lo concret, en aquest sentit avançant cap al conjunt de la nostra societat, jo diria que tenim també una trinxera en la qual ens hem d'ubicar. Tenim unes línies vermelles que per nosaltres han de ser infranquejables. Línies vermelles que no les hem de plantejar només des de la perspectiva de la defensa reformista d'una sèrie de conquestes socials històriques, sinó des de la defensa d'allò que representa el comú,
des d'allò que representa la comunitat, des d'allò que representa el fet de començar a bastir ja des de l'avui i des de l'ara processos de construcció de la societat que siguin inclusius. I aquí és on entraria, i jo diria que seria absolutament irrenunciable, justament la defensa d'una educació com la que la Rosa plantejarà en la ILP. La defensa del fet de l'accés a un dret fonamental com l'aigua al marge de les urpes privatitzadores del mercat, o el fet a garantir una vivenda digna i assequible per totes les persones de la nostra societat. Per tant, jo diria que en aquest moment ens toca articular 3 verbs. Els verbs de la transformació des de la meva perspectiva són el de la crítica. Hem de ser implacables en la denúncia, en el desvelament del que representa per a les persones una societat com la que se'ns pretén imposar. Segon, la resistència. No podem acceptar sota cap concepte que ens siguin desposseïdes de la nostra, jo diria, col·lectivitat, allò que esdevenen els elements indispensables per reproduir la vida en la mateixa. I tercera, transformació. Hem de començar a experimentar, barri a barri, poble a poble, propostes que ens permetin guanyar les nostres sobiranies indispensables per viure, des de l'alimentària, des de l'educativa, des de la residencial, sabent que això no ho farem en connivència amb el capitalisme, sinó en conflicte amb el mateix. Avui en dia, el debat, la dialèctica, la narrativa del capitalisme del segle XXI és la lògica del capital contra la lògica de la reproducció de la vida. Ja està. En aquesta lògica contrària a la lògica implacable que ens ha descrit, doncs s'entén que les dues ILPs que ens presentaran ara formen part de mecanismes de resistència d'entrada. Començarem per la ILP sobre les mesures urgents per fer front a l'emergència habitacional i la pobresa energètica. Com vulgueu, l'ordre que vulgueu. Hola, bona tarda. Gràcies per haver-nos convidat. Jo volia començar recordant una cosa que ha passat aquest matí. Aquest matí, a les 8 del matí, les companyes de la plataforma Afectats per la Hipoteca de Terrassa s'han organitzat, han anat a la porta d'en Jaume i han aturat el desnonament del Jaume. Aquest no és un fet aïllat, cada dia arreu del territori estem aturant desnonaments i tampoc és un fet aïllat que cada dia en tinguem desnonaments a Catalunya. La mitjana de 2013, i agafo 2013 perquè 2014 encara no està tancat l'any en números, segons les dades del Consell General del Poder Judicial, deien que a Catalunya es produïen 26 desnonaments al dia. I no només això, sinó que si mirem l'històric de dades que n'hi ha, només de les que n'hi ha, perquè hi ha voluntat de que no n'hi hagin dades suficients, des de 2007 fins avui acumulem a Catalunya més de 50.000 desnonaments i més de 116.000 execucions hipotecàries iniciades. És a dir, Catalunya encapçala el rànquing de la vergonya, el rànquing dels desnonaments, el rànquing de les execucions hipotecàries. I la pregunta és, podem estar cada dia aturant desnonaments? Portem 6 anys gairebé. I estarem tot el temps que faci falta, però necessitem canvis legislatius perquè això sigui un fet i no que cada dia ens haguem d'organitzar la ciutadania per aturar aquesta emergència habitacional, igualment amb la pobresa energètica. I necessitem un canvi de model també d'accés a l'habitatge. Des de la PA hem tingut molt clar des del principi que feien falta aquests canvis. Des del principi hem denunciat l'estafa hipotecària amb la complicitat de les diferents administracions, institucions i els diferents governs, però no només això, sinó que des del principi hem estat autotutelant els nostres drets. Com deia, ens hem organitzat durant 6 anys dia a dia per aturar milers de desnonaments arreu de Catalunya i també arreu de l'Estat. No només això, sinó que hem estat negociant, fent accions de pressió amb les entitats financeres i hem arrencat milers de dacions, condonacions i lloguers socials, que això significa una segona oportunitat per tornar a començar i no estar tota la vida en exclusió social al carrer i amb un deute, amb un deute impagable, que és impossible. Amb tota la vida amb el sou embargat i que el que t'estan fent és obligar-te a estar en l'economia submergida, perquè quin incentiu tinc jo per treballar si cada vegada, cada mes, m'embargaran el sou. I no només això, sinó que també hem autotutelat el nostre dret a l'habitatge. Quan hi ha un desnonament i no el podem aturar,
o bé perquè no hem pogut, perquè la policia no ens ha deixat aturar el desnonament, o perquè la persona ha arribat tard a la PA, doncs hem reallotjat a les famílies, el que nosaltres diem recuperacions en comptes d'ocupacions, per això que introduïen ara. Hem posat milers de milions d'euros públics que surten de les butxaques de totes en les entitats financeres sense cap tipus de contrapartida social. I a Catalunya n'hi ha 448.000 pisos buits. Tenim un parc públic de lloguer social que no arriba a l'1%, són 30.000 pisos. Quan parlem de que hi ha desnonats, n'hi ha 50.000 i en procés 116.000, llavors totalment insuficient. I si mirem els països del nostre entorn, a la Unió Europea, la mitjana és un 18%. Llavors, el parc públic que tenim a Catalunya és ridícul. I què ens hem vist obligades a fer? Quan l'administració et diu no tinc res per tu, 3 dies de pensió i al carrer, el que hem fet és recuperar edificis o pisos d'entitats financeres i reallotjar les famílies allà i començar a negociar amb l'administració i amb els bancs la reconversió d'aquella recuperació en un lloguer social. Però no només això, des del principi teníem clar que a part de denunciar l'estafa, que a part d'actuar d'urgència, perquè no podíem només quedar-nos en la denúncia, havíem de fer propostes legislatives reals i aplicables per canviar la situació. I vam fer, segur que tots recordeu, la ILP a nivell estatal amb les demandes de mínims, que eren la dació en pagament amb caràcter retroactiu. Retroactiu és important perquè parlem que a tot l'Estat portem més de 570.000 execucions hipotecàries. La dació, la moratòria dels desnonaments i la creació d'un parc públic de lloguer social. Què va passar amb aquella ILP? Van passar coses molt positives, com que vam aconseguir posar a l'agenda política i mediàtica el tema de les execucions hipotecàries i dels desnonaments, vam aconseguir 1,5 milió de signatures que recolzaven les demandes de la ILP i vam aconseguir, segons els grans mitjans, que prop del 90% de la població donava suport a aquestes demandes. I vam aconseguir també que tots els partits polítics que deien que això era impossible canviessin la seva posició i donessin suport a les demandes d'aquesta ILP, però que no vam aconseguir que la majoria del PP acceptés això. I què va demostrar el PP una vegada més? El seu despreci total cap als processos participatius i cap a la democràcia i la seva insensibilitat total i absoluta cap a les famílies, les persones que estan patint aquest procediment, que des del principi hem denunciat que és una de les problemàtiques més dures d'aquesta mal anomenada crisi. Després d'aquesta ILP estatal, havíem de fer propostes a nivell local i a nivell de Catalunya. A nivell local per què? Al final és l'administració més propera, és a qui primer es dirigeix la gent i l'administració que està més desbordada, té els seus serveis socials col·lapsats i té les treballadores socials i els treballadors socials a les trinxeres, sense recursos, intentant fer malabars. I vam fer la moció per sancionar pisos buits en mans d'entitats financeres. La llei catalana pel dret a l'habitatge de 2007 ho contempla, els ajuntaments no ho havien fet, fem aquesta moció i, com parlàvem, més de 448.000 pisos buits a Catalunya. I és la primera administració, mica en mica també, però és la primera que comença a reaccionar amb aquesta moció i que comencen a sancionar pisos buits per mobilitzar-los. L'objectiu no és sancionar a les entitats financeres, sinó que es mobilitzin aquests pisos per tenir recursos. I llavors, després del nivell local, a Catalunya, que com deia liderem el rànquing de la vergonya i que cada vegada més, i això parlarà més l'Eloi, hi ha un creixement alarmant dels talls de subministraments, havíem de fer una proposta legislativa i mirem quines competències tenim. I llavors l'Aliança contra la Pobresa Energètica, l'Observatori d'ESC i la PA, que som el grup promotor, presentem aquesta ILP de mesures urgents per fer front a l'emergència habitacional contra la pobresa energètica, i incloem també la pobresa energètica i demandes amb el lloguer, perquè el que està passant els darrers trimestres és que cada vegada hi ha més desnonaments per lloguer que per execucions hipotecàries i al final és el peix que es mossega la cua. Surts d'un desnonament per hipoteca, aconsegueixes un lloguer, però com la teva situació no millora, tornes a patir el desnonament. I a les nostres assemblees, són més de 72 PAs arreu del territori, ho comprovem cada setmana, que arriba gent que és el segon desnonament, que abans va ser el de la hipoteca i ara és el de lloguer, o gent que mai havia tingut hipoteca però que ara tampoc pot fer front al pagament del lloguer. Llavors, les demandes d'aquesta ILP són mecanismes de segona oportunitat, com existeix a gran part d'Europa, i això vol dir l'extinció del deute a través d'un procediment extrajudicial i, si no funciona, un procediment judicial. La moratòria dels desnonaments a través del concepte de lloguer forçós. I aquí és on fem una diferència pel tema del lloguer.
entre grans propietaris i petits propietaris. Parlem de grans propietaris, són entitats financeres i grans tenedors d'habitatge. Aquí el que és la manera d'aturar el desnonament i garantir el lloguer social és el lloguer forçós durant 3 anys a la família o a la persona que viu que tenia la hipoteca. I quan és el petit propietari, clar, el que no farem és que el petit propietari carreguem tot el pes de la crisi i sigui ell el que ara ha d'assumir el cost. El que fem és posar les ajudes de l'administració per evitar aquest desnonament, però si tot i així no es pot evitar el desnonament, que l'administració pública garanteixi un reallotjament. Com pot garantir un reallotjament? És el següent punt. És creant un parc públic de lloguer social a través dels pisos buits que hi ha en mans d'entitats financeres i grans tenedors d'habitatges. I els últims punts són la moratòria dels talls de subministrament i la no acumulació del deute. Llavors, en tenim competències? Sí, no només perquè ho diu el grup promotor, que ho ha treballat molt bé, sinó que els serveis jurídics del Parlament han avalat el text, això vol dir que tenim competències. La mesa del Parlament, composada per Esquerra, CiU, PSC, Iniciativa i PP, han avalat també el text i tenim informes favorables del Consell de l'Advocacia de Catalunya i del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Tenim recursos? Sí, els 448.000 pisos buits. Llavors, ara el que ha de fer o ha de demostrar el Parlament de Catalunya és si volen liderar la conquesta dels drets, el rànquing en la conquesta del dret, o el que volen és continuar liderant el rànquing de la pobresa, el rànquing dels desnonaments, de les execucions, dels talls de subministrament. Han de decidir si volen limitar privilegis, els privilegis de les entitats financeres i de les subministradores, i garantir l'accés als drets, o si per altra banda volen continuar fent el que estan fent fins ara, que és mantenir aquests privilegis en detriment dels drets de la ciutadania. Llavors, ara tenen una oportunitat d'or per demostrar que realment volen canviar-ho tot i aprovar aquesta ILP. Val. Bueno, moltes gràcies per la invitació. Us explicaré una mica el procés de l'Aliança, perquè és un espai que només té un any de vida, o sigui, realment fa molt poc temps que existeix com a tal, però sí que és veritat que moltes entitats que la conformen doncs, tenien llargues trajectòries, no? Qui l'impulsa d'alguna manera són plataformes ambientalistes, com pot ser la plataforma Aigües Vida o la xarxa per la sobirania energètica, també d'alguna manera la plataforma Afectats per l'Hipoteca, que estava vivint segurament la problemàtica en pròpia pell, associacions veïnals i també les assemblees d'aturats i aturades. D'alguna manera fa un any veníem trobant-nos en molts espais, comentant la situació i decidim fer un front comú, fer una punta d'aliança i començar a abordar tota la problemàtica de la pobresa energètica. La pobresa energètica és la incapacitat de fer front al rebut de llum, aigua i gas, dels 3 subministraments bàsics, i això pot desembocar en un tall, però també si la pròpia incapacitat de fer front a aquest rebut i de no poder pagar la totalitat del seu cost, doncs ja es consideraria pobresa energètica. Les causes són molt simples, o perquè ha pujat el rebut i aquí ho analitzarem, o perquè ha baixat la teva renda i és el que fa ja uns quants anys que estem vivint totes les famílies, o també a vegades es dona per un mal estat de les vivendes, un parc d'habitatge d'alguna manera desfasat en el que és reformes climatològiques i de més. Sobretot el que s'està patint en aquests últims anys i està fent créixer exponencialment la situació de pobresa energètica és la pujada de rebut i la baixada de renda. El que ens trobem avui en dia a Catalunya són de l'ordre de 300.000 llars, unes 700.000 persones, un 10% de la població. Si volem ordres de magnitud, és com si tota la província de Girona no tingués accés a subministraments bàsics, o tota la província de Tarragona, o d'alguna manera és un ordre de magnitud prou important. I el que d'alguna manera ens trobem quan això es porta a l'extrem són el nombre de talls. Aquí les xifres són molt difícils d'aconseguir, és una altra de les coses que venim reclamant. A nivell de l'estat espanyol, només Endesa i Iberdrola, que són les dues més grans, ja han practicat o practiquen 1 milió de talls anuals. En el cas de l'aigua es parla de 300.000 talls d'aigua. Per tant, el fenomen de gent que no pot fer front al rebut
doncs aniria molt més enllà. També es comença a parlar de morts prematures, o sigui, gent que, com que no pot accedir a la calefacció a l'hivern, doncs d'alguna manera, i aquí s'està parlant d'un ordre, segons els barems de l'OMS, entre 2.000 i 9.000 persones que estan morint avui en dia per associats a que no poden fer front a mantenir l'habitatge en una temperatura de confort. Inclús el sindicat de bombers ha sortit dient que 7 de cada 10 incendis que estan havent-hi amb morts estan provocats per pobresa energètica. Gent que està fent reconnexions d'alguna manera en molt mal estat i això els està exposant a un risc. El que també ens comencem a trobar quan comencem a generar els assessoraments col·lectius és que els talls es produeixen de forma indiscriminada. O sigui, ni l'administració, ni l'Ajuntament, ni ningú, ni la pròpia empresa distribuïdora sap què està passant a la llar on avui en dia s'està produint un tall de subministre. Ens trobem a gent que ha de viure connectada amb màquines durant la nit que se li talla la corrent, gent que ha estat a l'hospital que a l'arribar a casa es troba tallat a l'aigua, ens trobem infants, i comença a trobar una sèrie d'històries, des d'infants que es pixen al llit per poder-lo calentar a la nit i després es desperten congelats. També ens trobem històries d'assetjament telefònic, perquè el que passa quan una família no pot fer front al rebut és que la companyia ho deriva a una empresa de morosos i comencen a trucar constantment a altes hores de la nit, amenaçant també tota una política de pressió. I sobretot ens evidencien la importància de 24 hores. Si està 24 hores sense aigua, sense llum o sense gas, no té res a veure per a una persona que hi pugui fer front. I aquestes 24 hores van agafant forma perquè el Parlament de Catalunya des d'abril de 2013 ha aprovat mocions que diuen que faran front a la pobresa energètica amb mesures efectives, i avui en dia encara no n'hi ha cap. Per tant, portem 1 any i 8 mesos i encara no hem sigut capaços de fer front a aquesta situació. I quina és la situació d'aquest capitalisme, d'aquests mercats? Realment no és un capitalisme a l'uso, no podem parlar de mercats, aquí estem parlant de grans monopolis. Catalunya el gas el controla Gas Natural, l'aigua la controla Agbar i l'electricitat la controla Endesa. Aquí no hi ha mercats, aquí hi ha monopolis, aquí som captius d'aquestes empreses i, com s'ha explicat, quan tenen problemes se'ls salva. Quan hi ha problemes amb el Castor, doncs pagarem 1.350 milions d'euros a Florentino Pérez i això ho pagarem amb el rebut del gas. La Comissió Nacional de l'Energia ja ha dit que en el rebut elèctric hi havia més de 3.500 milions d'euros que no s'haurien d'haver cobrat mai. En el cas de l'aigua, privatitzem Aigües Ter Llobregat perquè la Generalitat ingressi 1.000 milions d'euros i Acciona també li permetem que se'n beneficiï 1.000 milions més. Ens comencem a trobar que aquests rebuts que paguem en cap cas són uns rebuts justos o estan responent realment al servei, sinó estan responent a altres interessos o a una fiscalització opaca que en cap cas seria digna, progressista o interessant, sinó més aviat impròpia. I això on ens situa? Que de mitja l'electricitat o l'energia a Espanya és un 30% més cara, per exemple, que a Europa. Però curiosament els beneficis de les grans companyies són el doble. O sigui, avui en dia el gran negoci elèctric es troba en Espanya i fins i tot surt la patronal de les petites i mitjanes empreses de Catalunya i diu que els beneficis d'aquestes companyies són 7 vegades més grans que el que avui en dia té una petita i mitjana empresa. Per tant, comencem a veure que són estructures altament consolidades, que evidentment no juguen amb cap lògica de mercat o de competència i que per tant en tant viuen del DOC, viuen del BOE i viuen d'una sèrie de connivència amb totes les forces polítiques. També ens hem trobat que en els últims 10 anys la tarifa s'ha doblat en tots els subministres i en canvi nosaltres baixem el consum, baixem la renda, però no hi ha manera de baixar aquell rebut que arriba cada mes o cada 2 mesos a la nostra llar. Nosaltres sempre diem que les retallades segueixen existint i la retallada familiar cada 1 de gener es produeix amb la pujada de tots els serveis bàsics i cada 2 mesos rebem un recordatori. I a més, quan intentem reduir aquests consums, el que ens fan és que ens augmenten la part fixa del rebut i ens baixen la variable, amb la qual cosa tampoc ens estem carregant tota la política ambiental i el que assegurem és que la potència contractada o tota la part fixa del rebut sigui un ingrés segur i tu ja pots anar baixant el teu consum que la part variable passa a ser irrisòria. En aquest sentit i en aquest marc comencem a treballar. D'alguna manera comencem tocant totes les finestres, interpel·lant al Parlament, anar a veure el síndic, presentant mocions a tots els ajuntaments, comencem a fer accions per d'alguna manera desencallar la situació. El que teníem l'1 de gener de 2014 era un decret que va treure el govern que ens deia que s'aplicaria una moratòria hivernal que anava des del novembre fins al 31 de març i que aquelles famílies que no podien pagar d'alguna manera ja ho pagarien després. Aquest decret que va sortir a tots els mitjans
doncs s'ha demostrat que va ser insuficient i ineficaç perquè només 800 famílies s'hi van poder acollir, per tant era més un decret mediàtic que realment un decret aplicable, i va situar a més aquestes 800 famílies en la situació que l'1 d'abril havien acumulat 4 rebuts i per tant s'havien endeutat. I aquí tothom es va rentar les mans i va dir, bueno, això ja t'ho faràs, parlaràs amb les distribuïdores. Quan nosaltres vam parlar amb les distribuïdores els vam dir, escolteu, hi ha un decret en marxa, podríem informar els afectats, no? Seria el mínim que podríem fer. A més, en el decret diu que s'establiran mecanismes d'informació. Per exemple, en el cas d'Endesa ens va dir que no, que això podria provocar una allau de gent en els punts d'atenció i que no s'hi podria fer front. Dic, bueno, com a mínim podríem informar les famílies que aneu a procedir en un tall. En aquella carta que envies en el que li dius que li dones 20 dies o li talles, que al cap de 60 dies es queda sense el servei i donada de baixa i que al cap de 10 dies més el fiques en el registre morosos, li podries dir que existeix un decret aprovat per la Generalitat en el que pot demanar moratòria. Ens van dir que tampoc. O sigui, la col·laboració d'aquestes companyies era nul·la, la pressió del govern sobre aquestes companyies evidentment era nul·la. No? En tot això arribem al març amb una situació bastant insostenible. El Parlament celebra un nou ple, el ple de la pobresa, on van sortir grans mocions i grans resolucions, podríem dir d'un impacte nul. No? En aquell cas es parlava d'aplicar el mecanisme de precaució, que era una cosa que havíem reclamat molt, que és que abans de procedir un tall sapiguem quina és la situació d'aquella família, o sigui, que els serveis socials de l'Ajuntament o el propi Ajuntament dongui una valoració activa perquè el tall es pugui produir i no passiva. Fins ara ni s'informava, i si s'informava per silenci administratiu es produïa. També es parlava d'augmentar la població, que es volia donar cobertura, evidenciant que fins ara les 800 famílies no solucionava el problema, agilitzar els tràmits, condonar el deute, aplicar ajudes. Bueno, això va ser, podríem dir, un gran manifest del Parlament, però que de nou no es traduïa en cap cas en una acció política. A més, instava a crear una taula de pobresa energètica perquè d'alguna manera treballés per fer un nou decret el 31 de setembre. Vam arribar el 31 de setembre de 2014 i no teníem res damunt la taula, amb prou feines un Excel que ens parlava dels consums a Catalunya, i no ha sigut fins aquest desembre que el govern a les portes de l'hivern ha tornat a llançar avisos. El que d'alguna manera se'ns ha posat damunt la taula és que es vol crear un fons com una mena d'un banc d'aliments per donar d'alguna manera serveis bàsics a la població. La nostra primera pregunta va ser quin paper tindrien les empreses distribuïdores, que havien demostrat una alta capacitat econòmica. Endesa feia pocs mesos acabava de repartir 14.000 milions de dividends i enteníem que evidentment ja que estaven ostentant un servei públic i per tant havien de col·laborar en aquest servei. Ens van dir que difícilment les empreses col·laborarien, que en tot cas en el rebut podríem ficar una casella i que hi haguessin donacions voluntàries dels propis ciutadans per aquest fons. Clar, nosaltres vam dir que en cap cas podríem avalar un fons que el que fa és agafar els diners d'una política social molt necessària per la Generalitat, treure'ls d'allà per ficar-lo a un altre. O sigui, canviem el problema de lloc, però el problema segueix existint, sinó que hi havia d'haver una convicció forta de canviar aquesta prestació del servei, que no podíem deixar a un 15 o un 10% de la població sense poder-hi accedir. A més, s'instava a les famílies a una nova moratòria, però el fons avui en dia encara no està en marxa. O sigui, es torna a instar les famílies a que s'acullin a una moratòria i després ja veurem quin pressupost té el fons, com funcionarà aquest fons i ja veurem si s'hi podrà donar resposta. Clar, la majoria, inclús de treballadors de serveis socials, ens diuen recomanem no començar a endeutar-te amb una distribuïdora perquè la teva situació de vulnerabilitat encara serà més greu. Avui en dia, quan una persona té un tall i es produeixen cada setmana i va al seu ajuntament, li diu que no sap de què li parla, que no hi ha cap fons en funcionament, que no hi ha cap mecanisme, i el govern diu que això està venint, però encara no arriba. I res més, jo per acabar, d'alguna manera ens trobem amb una ILP que el que demostra és un fracàs de l'administració pública, o un fracàs per mi de governança. No estem ja fent ILPs que d'alguna manera posen una voluntat, una ideologia, estem trobant ILPs que d'alguna manera demanen quin és el model de país que volem, i ni tan sol, vull dir, per mi podríem dir
la desgràcia és haver hagut d'arribar a presentar una ILP. O sigui, nosaltres al final, quan la PAN ens va dir estem ideant una ILP a nivell català, què us semblaria incorporar això, que nosaltres pensàvem que no faria falta, que això solucionaria, no? I et vas donant compte l'il·lús que arribes a ser i la de traves i entramats i connivència d'interessos que hi ha entre aquestes grans multinacionals i certes elits que governen aquest país, no? I res, jo ja cedeixo i després aprofundim més. Esfereïdor el panorama, en fi, no és tan visible, potser de manera immediata, el que passa en l'àmbit de l'educació, però també forma part d'aquesta lògica implacable del capital. La Rosa ens explicarà de què va. Molt bé. Bona tarda. També agrair al Fòrum de Debats per poder explicar-vos una mica el perquè d'aquesta ILP d'educació, que això sembla que sigui d'entrada un problema menys greu, però l'educació té un component molt important de cara no només a l'aquí i ara, sinó de cara al futur. I quan tu parles de que hem de començar amb la resistència, les propostes i la transformació, l'educació té molt a veure amb tot això. A mi m'agrada començar recordant una cosa que jo penso que gairebé tots sabem, però que normalment oblidem, i és que tot sistema econòmic o social o polític, tot canvi de sistema necessita l'educació per consolidar-se. Si pensem en la República, que va ser un canvi molt important, una de les primeres coses que es va canviar va ser l'educació. Quan va venir el franquisme, una de les primeres coses que va canviar l'educació. Quan dic l'educació dic tot. Es va canviar els mestres, molts fins i tot, en fi, físicament, els van eliminar, però també es va canviar la manera d'entendre el currículum, la manera d'organitzar els centres, etc. Per tant, l'educació, si mirem a fora de casa nostra també, quan hi va haver, jo que sé, la Revolució Cubana, la Revolució Nicaragüenca, la primera cosa que es fa és canviar tot el sistema educatiu. El Pinochet, quan fa un cop d'estat, el primer que fa és carregar-se el sistema educatiu que hi havia a Xile, que per cert era molt bo, tenia un sistema públic molt bo i se'l van carregar, en fi, successivament. Llavors, per què explico això? Explico això perquè en aquest moment, aquí, tenim aquest capitalisme salvatge o neoliberalisme, o se li digui el nom que s'hi digui, que també necessita l'educació per poder-se consolidar. Perquè necessita, no només l'educació es fa servir per ensenyar matemàtiques i llengua i per tenir un rànquing en els PISA i per arribar a tenir bons enginyers que es guanyin molt bé la vida, sinó que l'educació, com tots sabem, encara que ens n'oblidem, és una transmissió molt clara de valors, d'ideologia, de continguts, etc. Situat aquí, què vol aquest neoliberalisme, què vol aquest capitalisme salvatge en aquests moments de l'educació? Bé, el que vol senzillament és, igual que amb tot l'altre, posar l'educació al servei dels seus interessos, o sigui, posar l'educació al servei de les empreses, dels bancs i del capital. I com es concreta aquesta manera de posar l'educació al servei d'empreses, bancs, capitals, neoliberalisme? Amb tres qüestions. La primera és la possibilitat de fer negoci. Tal com deia el company, el capitalisme aquest cada cop agafa més espais, a nivell territorial ja els ha agafat tots, o sigui, ja tenim la globalització global, i ara el que li faltava era agafar aquests sectors en els quals encara no havia acabat d'aterrar i d'instal·lar-se, com és la sanitat, que això ho veiem, com és la vivenda i com és l'educació. Per tant, en un moment determinat es van adonar que hi havia mils i milions de diners, d'euros, de dòlars, és igual, que es mouen a l'entorn de l'educació, a tots els nivells, des de la construcció d'escoles, el professorat, els materials didàctics, els ordinadors, els menjadors, en fi, tot el que conforma l'educació mou molts diners, perquè a més, per sort, com a mínim tenim a tot
l'alumnat, tots els infants i tots els joves escolaritzats. Per tant, tot això vol dir molts diners. Evidentment, si aquests diners i aquestes activitats que es fan a l'entorn de l'educació són públiques, el capital privat no hi pot fer negoci. Per tant, la primera cosa important que vol el neoliberalisme de l'educació és poder fer negoci amb tot aquest volum d'activitats que tenen que veure i que estan a l'entorn de l'educació. Per tant, primer que tot, cal privatitzar l'educació, primer que tot per poder fer negoci. I això, com anem veient, es concreta una cosa que ja teníem però que es consolida i s'amplia, que són els concerts educatius. Els concerts educatius no és res més que diner públic gestionat per patronals privades, tancament d'aules públiques i no tancament d'aules privades. A Catalunya, tal com tu deies, a l'educació, per exemple, en els últims anys s'ha reduït el pressupost en un 22%, però el pressupost destinat als centres concertats ha augmentat un 17%. O sigui, és evident que si tu el que fas és que escanyes i deteriores l'escola pública, evidentment després tens més possibilitats de que els centres concertats puguin augmentar i puguin anar fent més negoci. Tenim ja noves lleis amb la LOMCE, que això no és d'aquí, és de l'Estat, però que també està sobre la taula, i és, per exemple, que es pot donar ja suelo públic per edificar centres privats. O sigui, els hi regalen directament ja el sòl perquè facin les seves escoles. Aquesta n'és una. L'altra és l'externalització. O sigui, de fet, ja portem anys, no és la primera, però cada vegada avancem més. Externalització que vol dir que serveis que abans es feien des del centre educatiu, des del diner públic gestionat públicament, cada cop més es van traspassant empreses de serveis. Primer es va traspassar a neteja, abans les netejadores formaven part de la gent que era empleada pública, ja es va traspassar a empreses, després van venir els menjadors escolars, el transport, tot el que és el manteniment de les TIC, dels ordinadors, les avaluacions, els exàmens, en fi, cada cop anem veient centres de recursos, ara ja són empreses privades, aquestes empreses de serveis que es diuen que donen coses que abans realment es feia des de lo públic. El 03, l'etapa de 03, des de que amb la LEC es va municipalitzar, molts ajuntaments que no hi poden fer front i altres no volen, ha passat bàsicament també a mans d'empreses privades. Empreses privades com Dragados i Construcciones, que m'explicareu què hi fan gestionant llars d'infants. Però, en fi, allà estan i allà hi són. I això continua, Les universitats exactament igual, tant l'entrada d'empreses privades a dins de les universitats, que a més decideixen què s'estudia, on s'investiga, com s'investiga, etc., amb la qual ja tenim també la universitat al servei dels interessos de les empreses i no dels interessos dels ciutadans. Tenim les universitats privades, en els últims anys, en el 2000 n'hi havia 13 universitats privades, en aquests moments són 32, o sigui que imagineu-vos, o sigui, estan proliferant. Bé, aquest seria una de les coses importants que vol el neoliberalisme de l'educació, privatitzar per poder fer negoci, tot el que sigui i tot el que es pugui. Però n'hi ha una altra, que jo penso que és tan més important i molt menys visible, perquè aquesta primera, la privatització, tothom en parla, però l'altra no en parlem tant, i és posar allò que s'aprèn o allò que s'ensenya, m'és igual, a l'educació, també al servei dels interessos i dels valors d'aquest sistema. Perquè, clar, aquest sistema s'aguanta, aquest sistema tan bèstia s'aguanta perquè realment no tenim prous mecanismes socials per fer-hi front. I això té a veure amb la ideologia, té a veure amb les normes, té a veure amb els valors, té a veure amb la capacitat d'anàlisi. Si tots sapiguessin com funciona, com ens prenen el pèl i com ens roben, a la millor ens rebotaríem molt, però la veritat és que la gran majoria de gent no ho sap i a les escoles normalment això s'explica poc i ara el que es vol és que no s'expliqui gens. Déu-nos en guard que se n'enteressin els nostres joves de com funciona el món. Què vol dir posar els continguts i valors al servei del sistema? Doncs bé, per un cantó, el tipus de coneixements, els currículums. Això si anem mirant en les últimes lleis i amb la llei actual de la LOMCE,
totes aquelles assignatures o matèries que tenen que veure amb el món del pensar, del conèixer, del ser crític, ser creatiu fins i tot, etc., van desapareixent. La filosofia, la visual i plàstica, el dibuix, la música, etc. Tot això no importa, no cal, això a l'empresa no li interessa, per tant, això eliminat. I en lloc d'això apareix l'educació financera, no sé si ho sabeu, però els nens i nenes de primària, hi van voluntaris dels bancs i les caixes a partir de fundacions per explicar-los com s'hauran de fer un pla de pensions privats, com hauran d'invertir, com hauran de no sé què, etc. Vale? Educació financera, en diuen. Però ja hi ha una assignatura que aquesta ja està posada en el currículum, que és aquesta cosa que es diu emprenedoria. O sigui, a partir d'ara tots serem emprenedors, tots muntarem empreses i serem grans empresaris i ens farem molt rics tots. Bé, què vol dir això? Vol dir acostumar i realment transmetre un missatge a nivell de contingut de com funciona la vida. La vida funciona això, tu t'hauràs de buscar la vida, tu t'hauràs de muntar, hauràs de ser autònom, no tindràs un contracte, no et donaran d'alta, o sigui, seràs precari total, però tot això amb una filosofia de seràs emprenedor, que és una cosa que queda molt bé i és molt maca. Però això està dins del currículum, i això s'explica. A dins del currículum de filosofia, tu que ets de filosofia, no sé si ho has vist, però la meitat és emprenedoria, o sigui, la filosofia de l'empresa, la filosofia de com muntar... Bueno, en fi, és de veritat ridícul, però està. I està en el currículum. I si ningú hi posa remei, el professorat haurà d'explicar això, tant si vol com si no vol. Jo penso que com que no voldrà, no ho explicarà i espero que sigui així perquè això també forma part de la resistència. L'altre és els valors. Un dels valors bàsics de tot aquest sistema és la competitivitat. O sigui, la manera de relacionar-nos és la competència. Llavors es tracta de organitzar les coses de tal manera que tothom s'hagi de fer la competència, que l'alumnat s'hagi de fer la competència, a veure qui és el primer de la classe, qui li donen la beca, qui podrà entrar, qui no, qui tindrà el tall més alt, etc. El professorat s'ha de fer la competència perquè ara resulta que a més ja no depèn dels punts i les comes el que tu treballis en un lloc o en un altre, sinó que el senyor director decideixi que et quedes o no et quedes, amb el qual si som dos i només hi ha una plaça l'any que ve, a veure qui fa, quina competència farem per veure que em quedo jo i no tu, etc. Per tant, la competitivitat a dins de tota l'organització escolar que ajudi a això, a imposar aquest tipus de valor. I l'individualisme, evidentment. O sigui, aquesta idea que més ha calat, jo diria que d'una manera molt generalitzada. O sigui, tots els papes i mames volen que el seu nen sigui el primer de la classe, primer només n'hi ha un, o sigui, no n'hi pot haver mai 30, de primer n'hi ha un només, però és igual. Tothom vol que el meu sigui el primer, tothom vol que l'escola meva sigui la millor, i els altres ja s'apanyaran, tothom vol que... O sigui, aquest individualisme tant de les famílies, dels nanos, del mateix professorat, dels mateixos centres, va com calant i evidentment això es transmeten als alumnes. Quin és el valor, què és el que s'ha de fer a la vida? Per això donar molts codazos per tu ser el primer, que guanyaràs més, el que seràs més ric, etc. L'educació per a la ciutadania, que no era una bona assignatura, molta gent no li agradava, però era un espai on es podia reflexionar sobre qüestions com la violència domèstica, com l'avortament, com l'homosexualitat, com moltes coses d'aquestes també s'ha eliminat, i en canvi s'ha reforçat la religió posant una alternativa a la religió. En fi, les empreses, com deia, les universitats marcant què és el que s'estudia, quines carreres es financen, quines no, quines investigacions, tot això forma part de que s'està intentant que formem nois i noies i joves que siguin macells, competitius, individualistes, que no rebotin, que no pensin massa, etc.
I la tercera qüestió és la gestió dels centres. Si tot és a favor de l'empresa, si l'empresa és el paradigma d'aquesta societat, què millor que les escoles funcionin com a empreses. Llavors, no sé si no us n'heu donat compte, però cada vegada més s'està parlant d'eficiència, eficàcia, incentius, resultats, en fi, totes aquestes coses, fins al punt de que ja a la llei, a la LEC ja sortia, de Catalunya, la LOMCE encara surt més, doncs aquells centres que siguin més eficients, o sigui, que hi hagin més aprovats, o sigui, que tinguin la sort de tenir un millor alumnat, aquells rebran més recursos, i els que en tinguin menys, com que suposo que ho fan malament, no són rentables, tindran menys recursos. O sigui, que anirem engrandint la desigualtat, perquè els que tenen els bons tindran més recursos i els que tenen més problemes tindran menys recursos, encara en tindran menys, encara ho faran pitjor, etc, etc, etc. Vale? Bé, es tracta doncs d'una gestió empresarial, i això vol dir això, vetllar per la rentabilitat, pels resultats, pels recursos. Es tracta de tenir una organització vertical, o sigui, aquí havíem aconseguit, després de la democràcia, jo me'n recordo, que en els centres educatius hi havia el cos de directors, no sé si us en recordeu, que el vam fer desaparèixer i els centres funcionaven d'una manera molt democràtica fins fa 4 dies. Cada vegada menys, però, perquè això s'ha anat fent de mica en mica, però ara ja és definitiu, o sigui, les direccions pretenen que siguin caps de personal i, a més, censors, si pot ser. Llavors, la LEC ja va fer un pas, la LOMCE fa un altre pas i les direccions ja cada vegada són seleccionades directament per l'administració, o sigui que de fet seran, és això, l'administració controlant què? Doncs controlant tot això, que siguis eficient, que siguis eficaç, que expliquis allò que has d'explicar i no expliquis allò que no has d'explicar, que no protestis, que no participis, les famílies tampoc poden participar perquè els consells escolars deixen de tenir una funció decisòria, o sigui, això, una empresa on hi ha un senyor que mana, que decideix el que s'ha de fer, com s'ha de fer i de quina manera s'ha de fer, i els mestres convertits en treballadors i treballadores que obeeixen ordres sobre allò que s'ha de fer, que algú ha decidit que s'ha de fer. Això vol dir competitivitat, com deia abans, entre el professorat, això no s'havia vist mai, entre els centres educatius, o sigui que si el meu centre funciona molt bé jo no intentaré compartir-ho perquè així tindré més recursos i cada vegada tindré millor alumnat i a més com que podré escollir el millor professorat tindré el millor alumnat, el millor professorat, més recursos i apa vinga. Això no, dins d'una cosa que se'n deia sistema educatiu, que se suposava que era per a tothom i que per tant si jo en el meu centre com a directora tinc una bona profe que és interina i l'any que ve se'n va a l'institut del costat, jo estic molt contenta perquè continua sent molt bona profe, sigui en el meu centre o sigui el centre del costat, que tots són centres i tots són centres públics i tots eduquen i a tots hi van nens i nenes, per tant no cal que sigui el meu. Bé, això vol dir més precarietat laboral, evidentment, aquí darrere hi ha la precarització del professorat, però clar, com que hi ha un senyor que decideix si tu treballes o no treballes, o fas o no fas, doncs evidentment tothom callat, jo vull fer la vaga però és que el director m'ha dit que, en fi, l'any que ve depèn d'ell de que jo pugui continuar. I així s'anà fent. Per tant, repressió política, competitivitat, més precarietat laboral, imitació dels centres privats, de l'organització dels centres privats, i tot això amb una retòrica de que això funciona molt millor. O sigui, l'empresa privada funciona molt millor, els centres privats funcionen molt millor, tot el que és privat funciona molt millor. I això, educació, a més, és mentida. Tots els informes PISA demostren que els centres privats que funcionen així no tenen millors resultats escolars que els centres públics que no funcionaven així. Per tant, la retòrica de que això és per millorar la qualitat de l'educació és absolutament falsa. No hi ha ni una dada que l'avali. Tot això s'ha fet... Com vaig a temps? Ja? Tot això s'ha fet a partir de la LEC, a partir de la LOMCE i a partir de les retallades. Bé, davant d'això, les conseqüències ja me les assalto, però ja us les imagineu. Davant d'això vam decidir en un moment determinat
passar de la protesta, perquè ja havíem protestat molt contra la LEC, havíem protestat molt contra la LOMCE, havíem protestat molt contra les retallades, continuarem protestant, però vam decidir també passar a la proposta, i això és la proposta. La proposta és l'ILP, això va sortir a partir d'una assemblea groga, justament d'una idea d'una mare, que va dir, bueno, i per què no diem el que volem en lloc d'anar dient el que no volem? I a partir d'aquí vam fer una crida, organitzacions, partits, associacions, etc. Vam redactar el que nosaltres pensàvem que era, no una llei educativa, evidentment no és una llei, però sí que són els principis bàsics que nosaltres creiem que haurien de regir qualsevol llei educativa. Vam presentar-ho al Parlament, ho van admetre, vam fer la comissió promotora, ja tenim 200 i pico de fedataris, més de 100 entitats que ens recolzen, i ara ens toca recollir signatures des de l'octubre del 2014 fins a la primera setmana de març. O sigui que ningú se'n vagi d'aquí sense signar, i si algú es pot emportar plecs per fer-lo signar, molt millor, perquè un dels objectius és recollir les signatures perquè això vagi al Parlament, i l'altre objectiu també és això que estem fent ara, és poder explicar què està passant, cap a on ens volen portar. Bé, i ara molt breu, perquè em queda poc temps. Què proposa aquesta llei? Doncs, com us podeu imaginar, de tot el que he explicat, proposa algun tipus de remei. Per tant, primer, us explico els 3 i 4 punts més importants. Primer, fer efectiu i real el dret a l'educació amb igualtat de condicions per a tothom. I això només s'aconsegueix amb la gratuïtat. Gratuïtat total de l'escola bressol fins a la universitat. Que hi arribarem, que això és molt difícil, que no hi ha diners. Mireu, llocs tan pobres com Cuba tenen gratuïtat total des del 0 a la universitat. A llocs tan capitalistes com Finlàndia també. Per què no podem tenir nosaltres si tinguéssim una fiscalitat justa i dediquéssim els diners a lo que s'han de dedicar? És l'única manera realment d'assegurar la gratuïtat, d'assegurar el dret a l'educació igual per a tothom. Perquè les beques funcionen, però les beques també són un pedaç. Perquè qualsevol estudiant mediocre que té molts diners pot anar a la universitat. Qualsevol estudiant mediocre, si no té diners, ja no pot anar a la universitat. I això no és igualtat d'oportunitats. El 0,3 igual, si no tens diners no pots anar, en fi. Per tant, gratuïtat total és el primer punt. El segon és la desaparició progressiva dels concerts educatius. Nosaltres creiem que els concerts educatius, primer, són una anomalia dins de la Unió Europea. Penseu que la mitjana europea d'alumnat escolaritzat en centres públics és del 90%. A Catalunya és del 60%. A Barcelona ciutat, el 40%. Tots els altres van a centres privats concertats perquè no hi ha públiques, entre altres coses. Per tant, és una anomalia. I d'aquest 10% que van a centres privats, només a Bèlgica, sí, només a Bèlgica tenen centres privats subvencionats amb diner públic, però els altres tenen centres privats, com tota la vida. Per tant, és una anomalia. No és una cosa normal com ens han fet creure, és una anomalia. Van néixer en un moment que no hi havia prou centres públics per poder arribar fins que no es construïssin centres públics. Però aquí a Catalunya, amb 25 anys de Convergència i Unió, el que van fer és, en lloc d'anar construint centres públics i anar podent reduir concerts, ho van fer al revés. No van construir centres públics i cada vegada van anar concertant més. Fins i tot estan concertats els centres de l'Opus Dei. O sigui, aquesta cosa que tant a la resta de l'Estat estan en contra de la LOMCE, perquè una de les coses que fa és que permet els concerts als centres que s'agreguen per sexe, que són de l'Opus Dei, aquí, amb la LEC, ja ho teníem, ja ho vam aprovar, i els tenim tots concertats. 16 centres privats concertats de l'Opus ens costen 25 milions a l'any. Només aquests, només els 16 de l'Opus. Per tant, els diners públics han d'anar a l'escola pública, els centres privats que realment tinguin una vocació de públic han de poder passar a ser públics, com ja es va fer amb el CEPEC, però hi ha d'haver una xarxa àmplia, única, que és l'única manera de veritat de poder tenir igualtat social i a més a més millors resultats escolars. Està demostrat que l'heterogeneïtat a dins dels centres escolars, no les escoles dels superrics o dels més rics o dels menys rics o dels pobres, que és el que s'està estructurant, és molt millor als països que treuen millors resultats escolars, com Finlàndia, que sempre ens la posen d'exemple, el 97%
de tot l'alumnat va en els mateixos centres. El fill del banquer, el fill de l'escombriaire, el fill del pastisser, el fill del mestre, etc. Això és el que nosaltres pensem que hem d'anar cap aquí. Llavors el que es planteja és que amb un plaç de 10 anys els centres que vulguin passar públics passin, o que es vulguin quedar privats, que es quedin privats, però tenir una xarxa pública potent que realment pugui donar qualitat. Perquè a més, si no, la xarxa pública es quedarà cada vegada més residual, serà cada vegada més gueto i les desigualtats socials s'augmentaran cada vegada més, val? Perquè ja començaran a dins de l'escola. L'altre és la recuperació de la gestió democràtica dels centres, o sigui, treure aquesta idea del centre com una empresa. L'escola no és una empresa ni pot ser-ho, per tant la recuperació, fer fora les empreses privades de l'educació, no volem fundacions de la Caixa ni de la Botín a dins dels centres educatius explicant als nostres alumnes continguts, perquè on s'has vist això? Per tant, fora les empreses en els centres educatius, fora també les empreses manant a la universitat, vull dir, volen col·laborar econòmicament i es posen d'acord, però que no manin, no són les empreses qui ha de manar a la universitat. El català, blindar el català evidentment com a llengua vehicular de tot el sistema educatiu, unes condicions laborals dignes, i tot això evidentment requereix uns pressupostos dignes, uns pressupostos que haurien d'estar a la mitjana de la Unió Europea, que és el que ens correspondria en el rànquing on estem i en el país que vivim. Bé, això és el que demanem en aquesta ILP. Com dic, ja s'estan recollint signatures ja fa més d'un mes i mig, ens queda un mes i mig, una mica més per continuar-ne recollint. Us animo a tots i a totes a recollir, a fer-ne extensió, i recordar només que cal que decidim quina educació volem, perquè d'això en depèn el futur del país. Jo penso que és molt important tenir clar que l'educació és la que fonamenta els valors i els coneixements i l'actitud del futur de la nostra societat. I per tant, perquè un altre país sigui possible, una altra educació és absolutament necessària. Gràcies.